també doncs, està publicant força i penso que has arribat doncs, a la teva novel·la més complexa. Més complexa en molts aspectes. És la més extensa, com a mínim, que jo conec. Sí? Iskander també és... Sí, és una extensió semblant, sense que sigui una novel·la molt extensa, no? Més 300 i escaig pàgines. És la més elaborada, diria jo, doncs, perquè trobes varietat de temes. Llocs diferents i després temps diferents. T'ha obligat, que ens parlis d'això, això, t'ha obligat doncs, a treballar una història doncs, ambientada doncs, al segle XVII i a més doncs, en base real, doncs, la teva novel·la té doncs, un toc, no diria una novel·la històrica, no, perquè no és l'objectiu, no? Però sí que té doncs, un toc, o més que un toc, doncs, de novel·la històrica. Per tant, això ho obliga, no? Ho obliga doncs, a ambientar-te i ambientar-te doncs, amb moltíssimes coses, amb personatges, amb fets històrics i fins i tot amb petits dificultats, en aquest cas són més difícils, com, no? Com es vivia, com es menjava, quins estris es feien anar, no? Cosa doncs, que també ho obliga. I després doncs, també hi ha un personatge històric, no? Ser un dels pintors més famosos al món sencer, que és el Rembrandt, no? Que és també obligat doncs, a això. No? A submergir-te doncs, dintre de la seva vida. Bé, també dèiem abans que té un toc de novel·la històrica, tens també un toc de novel·la realista i en fragment que fins i tot doncs, ho diu un personatge directament, no? Perquè aquesta història és una història del Dickens. No? Sí, clar, la història diguem, del segle XVII recorda bastant. Seria doncs, una novel·la de Dickens centrada sobretot en la classe social més baixa, no? O també doncs, amb personatges de classe social més alta, la seva relació, el que és la vida quotidiana, els seus problemes, no? I després doncs, també hi ha una bonica història d'amor, que compensa també el que seria la part més negativa de violència de gènere. Sí. Hi ha un altre moment, referint-me a això de la poder de la paraula, que diu, estan parlant també, diu, no has de patir per res. L'amistat sempre està per damunt de qualsevol jurament. Les paraules, com sempre ens recorda la Pilar, els personatges, tenen una gran força i un gran poder. I ens cal no oblidar que just per això de vegades són destrals que fan ferides, però en altres ocasions són pedres precioses que ens donen vida. Potser poden alimentar una guerra, però també poden crear la pau. Però per mi aquesta dualitat entre el valor positiu de la paraula i com de vegades pot utilitzar per fer mal. Sí. És el gran joc que jo intentava també portar-me amb aquesta novel·la. Mm.